Valencians, com a president del partit polític Identitat Regne de València, IRV, vos demane el vot. Li passe la paraula al nostre secretari general, Artur Melego i Suai. Exigim al govern central per a la nostra autonomia son nom històric de Regne de València. Volem el reconeixement i promoció de la nostra genuïna llengua valenciana. Exigim l'AVE en el Regne de València i el trasvase del riu Ebre en esta legislatura. Volem un sistema educatiu des de la infància en el que es promoga l'educació fonamental basada en els valors morals de convivència humana i respectuosa de la persona. Volem agilitat i transparència en les ajudes i subvencions a l'agricultura, pesca i indústria i comerç. Totes les autonomies tenen representació parlamentària en el govern d'Espanya. Nosaltres no. És indispensable una força política valencianista. Regne de València, IRV.